Aquest matí amb el conseller de Cultura, Ferran Mascarell, per trobar una solució a l'ajornament de les subvencions que la Generalitat havia d'atorgar-los aquest any. L'expectació per aquesta reunió era gran entre artistes i creadors a causa de la greu situació econòmica en què es troben. Finalment, la reunió ha acabat amb l'acord que la Generalitat avançarà alguns recursos al llarg d'aquest mateix any o en facilitarà el finançament a través de línies de crèdit de l'Institut Català de Finances. Fa 30 anys que el ballarí i coreògraf Toni Mira lluita per no perdre l'equilibri a l'escenari, però ara la seva companyia, Nats Nus, podria trontollar, perquè les retallades públiques han posat el sempre fràgil sector de la dansa al caire de l'abisme. Davant d'aquesta caient estem en una situació límit com no havíem estat mai realment. Als restrictius pressupostos del Ministeri de Cultura s'hi afegeix també l'anunci de la Generalitat d'ajornar fins al 2013 el pagament d'algunes subvencions ja aprovades. El sector de la dansa, en concret, reclama 2,3 milions d'euros. Tot plegat ha tingut repercussions a la companyia Nats Nus en forma d'acomiadaments. Pot ser que al Liceu li vagi malament les coses i en comptes de fer 12 òperes en faci 8, però seguirà existint. El Lliure farà menys obres i seguirà existint, però nosaltres deixarem d'existir. I per als que venen darrere, les perspectives també són magres. La gent jove d'ara diu, jo no vull ser com el Toni Mira, ni com el Sergi Alabert, no vull, perquè porten 30 anys treballant en un sector i han arribat a un punt tan precari. Llavors la gent diu, jo quan sigui gran no seré ballarí. A la Sala Beckett el diagnòstic no és gaire millor, perquè de cara al 2013 aquest teatre ha perdut els 75.000 euros de subvenció que rebia del Ministeri de Cultura. La programació està absolutament penjada d'un fil, no podem adquirir compromisos ferms, tenim la programació més o menys emparaulada, però amb un gran interrogant davant de cada projecte. El 60% del pressupost de la Beckett procedeix de les arques públiques. Reduir aquest percentatge i aconseguir més recursos propis no serà fàcil. És una sala de 70 localitats. Per molt bé que vagis de taquilla, per molt bé que et vagin la resta d'activitats i els ingressos propis, no arribes al volum que se t'exigeix pel fet de rebre ajuts, precisament, no? Unes subvencions que es justifiquen en bona part pel teatre de risc que es pot veure a la Beckett, tot un viver de nous autors. Ens interessa o no ens interessa que Barcelona i que Catalunya es pugui permetre sales Becketts? Si no ens interessa, diguem-ho clar i ho deixem córrer. El que no es pot fer és demanar que la sala Beckett funcioni en termes merament comercials, perquè són coses absolutament incompatibles.